Bon dia, moment en tas informacions en occitan. Com a vos informèrem abans de vacances, el diumenge 29 de juny cega que esdevenec en Val d'Aran era cursa Aran per sa Lengua. Ara que ja tornem a estació, vos n'ofrim aquest petit reportatge. Sei un país Ara ve en Montgarri. La cursa normalment és des de Viella van a túnel, Luis van a túnel, i últims vinguem a Montgarri. S'associa aquí un col·lectiu dels companys que serien de llengua viva, això en mantia parlar en aranès, tant defèn la nostra llengua. També podria dir que avui ell és dia d'Aran, avui ell quan se massa és poble d'Aran. Lengua Viva és l'associació en defensa de la cultura de la llengua aranesa que se fundà fa 14 anys i que enguany, com a cada any, promociona la 14a edició de la cursa Aran per sa Lengua. L'objectiu de Lengua Viva és promocionar la llengua i impulsar l'ús social de l'aranès. Hi ha qualque col·lectiu comengès que ha vengut i que cal destacar l'Estau comengès. L'arribada de la cursa hi ha significació i consisteix en que els corredors que havien de tres punts cardinals de la Val d'Aran, de Montgarri, de Pont de Rei i de Port de Viella, porten una clau que simbolitza i és símbol de la Val d'Aran, la clau, i porten també els estandards que han la forma d'esterços i que se placen en l'escenari i configuren el mapa de la Val d'Aran. El monument, com he dit, sí que hi ha una idea que sorgí que pocs anys, però que ha portat al col·lectiu Lengua Viva a metre tot l'any en la seva consecució. Pensam que amb les aportacions d'enguany i l'ajuda de les institucions, l'any que ve, coincidint amb el 15 aniversari de la cursa Aran per sa Lengua, podran portar a terme la bastida i la inauguració del monument. L'any que ve serà l'esta grossa, 15 anys de cursa en defensa de la llengua, pensi que se'n mereix, serà d'una esta ben grossa. Bé, ja se pot plaver dir que aquesta era la més popular de tot Aran. La participació i l'encoratjament dels aranesi n'hi ha un clar testimoni. I com a d'habitud, fin d'esta de min concertats de Nadal. Inagotables els musics de Nadal i jugueren des del 9 del C en què ven d'entrada la maitiada i inagotables els participaires qui, malgrat haver participat a la cursa, no en deixaren de saltar, barar i dansar en cap moment. Aquera mateixa net que podia verificar que els aranesi no són que gascús lingüísticament i culturalment, com per tot en Gascunya, també deixau-te veure. Aqueres muntanyes que tan altes són, mentre és de l'Ere, més amunt al sud. Leu que vos oferiran força imatges del concert i l'entrevista que li érem a Joan de Nadau, tot emocionat com a tu estem que va a la Val d'Aran. L'any que ven ja vos tornarem a rebrembar la cursa d'Aran per sa Lengua, aquí, en tot este, la 15a edició i vestit del monument, que serà esta més grossa que jamés ha vist la Val de la Garuna. Per cert, gent, la 18a setmana d'octubre que comencen ja els cursos d'aranès.
Era preinscripció que comença aquest passat dia 12. Desvetllat-vos en un perdetze pas era ocasió d'aprendre el occitan aranès, qui, per ser un sabies, que hi llengua oficial en tot el Principat de Catalunya. Els cursi que se llevaran en Departament de Jovenesa de la Generalitat de Catalunya, carrer Calàbria 147, és de dilluns de 7 a 9 en tant niveu A, és dimèrcoles de 7 a 9 en tant niveus B i C. La matrícula se pot comptar el 24 de setembre, també per telèfon o per correu electrònic. Telèfon de contacte 973 64 18 01. Correu electrònic m.ane@aran.org. Més informacions també si us l'email del programa infoc@occitania.org. Ja crec que tu per avui. En la pròpia setmana, més de meu col·lega lenguadocian Manel Zavala. En 15 dies que tornem a era informatiu en gascun. Era informació que continua a radiooccitania.com, radiopaís.com, radiolengadoc.com, Catalunya Informació en Val d'Aran, tevis.com. Deixats a tutti, ets beroi.